Lleó Rodríguez. I Naya Martínez, i avui estem aquí a Catalunya contra el càncer. El tercer i últim capítol. Exacte. I avui el que farem serà qüestionar una mica les creences que se tenen sobre el càncer de llengua. Parlant dels seus mites, realitats... Exacte, i veurem si ho sabeu tot sobre aquesta malaltia i si és cert el que difon per al... Comencem amb què? Moltes persones creuen que el càncer de llengua té a veure amb les persones que fumen o fan vape o semblants, tenint en compte que, si heu vist els últims capítols, sabreu que aquests no són els únics factors, sinó que també factors com el virus del papiloma humà i altres que podreu trobar aquí a baix al primer capítol poden fer una acumulació que generi aquest càncer al teu cos. Vale, ara passarem a mites i realitats. Jugarem una mica amb vosaltres, a veure si heu estat atents als anteriors capítols o no. Exacte. I a veure el que sabeu i el que no. Vale, començarem per el mite número 1. Si no fumes, no pots tenir càncer de llengua. Teniu 5 segons per dir si és veritat o fals. Si haveu dit que és cert, tot i que el tabac en si és un factor de risc molt important, hi ha molts casos que el tabac no intervé, la veritat. I és bàsicament perquè pots tindre, per exemple, com hem dit en moltes ocasions, el virus del papiloma humà. O també l'alcohol, o d'altres que podeu veure al Sí, capítol o 10. lesions orals cròniques, o altres factors que també poden intervenir en el càncer. I inclús, també com vam parlar a l'últim, al capítol 2, tenim en compte casos que eren de persones que no van tenir contacte amb cap d'aquests orígens i inclús així els hi va sorgir aquest càncer. Així que sí que és fals que si no fumes pues, no pots tenir càncer de llengua perquè no és cert. Exacte, tot és una qüestió de probabilitat. Exacte. Si fumes hi ha més probabilitat, no és obligatori. Si no fumes hi ha menys probabilitat, però no significa que no ho puguis generar al teu cos. Exacte. Mite número 2. Si em cuido una mica, ja no em pot passar. Teniu 5 segons. I la resposta és... I ara passem al mite número 3. I diu així: el càncer de llengua no és greu. 5 segons. Si haveu dit que és fals... Si haveu dit que és veritat... Perquè no és suficient tenir compte d'un mateix amb una miqueta. Hem de tenir en compte tots els factors de risc que vam parlar al primer capítol i com aquest actuen d'una forma acumulativa que van fent més o menys probable que aquest càncer es generi al teu cos. Vale, ara passem al mite número 3. I diu així: el càncer de llengua és greu. Teniu 5 segons, però és una resposta bastant fàcil. 5. Si haveu dit que és cert, esteu a lo cert. Òbviament, el càncer de llengua és... Bastant greu. Sí, la veritat. I si no es detecta a temps, doncs pot afectar estructures importants, com la parla, la llengua, com estem parlant tota l'estona, o el moviment en si de la llengua. Exacte, també tenint en compte que el que parlàvem al capítol d'ahir, els diferents casos reals, si no es preveu a una fase prematura del càncer, pot ser inclús més greu per al cos. Exacte, contra més ho vas passant i passant i passant, al final, exacte, si no s'actua, en un dia explotarà tot i serà tot pitjor. I també tenint en compte que al no ser una malaltia coneguda passa una miqueta més despercebuda, no? A veure, sí que és coneguda, però no se li dona la importància. És veritat. I al no donar-li aquesta importància ens estem fent mal a nosaltres mateixos, ja que ens pot succeir i no ho tenim en compte. Exacte. I ara passarem al mite número 4. El mite número 4. 4. Hi ha tractament, però és una condena.
Si haveu dit que és mentira... Marc! Tenim en compte que, amb els casos que vam parlar ahir, és una malaltia difícil de tractar, ja que passar pels processos aquests és molt dur. Inclús tenint en compte el suport de la teva família, de la teva gent propera, no és un procés fàcil. La veritat és que tens que tindre amor dels teus seres que... I molta mentalitat també. Perquè, per exemple, hi ha casos que directament prefereixen extirpar-se la llengua, hi ha casos que prefereixen passar per les diferents quimioteràpies, immunoteràpies, de més. Bueno, cada persona és un món i cada persona ho vol arreglar de la seva forma, per dir-ho d'alguna forma. Però sí que és veritat que és un procés dur. Vale, passem al mite i últim, el número 5, que diu així: l'únic risc és el tabac i l'alcohol. Deixem 5 segons. Si haveu dit que això és veritat, és fals, home. L'únic risc, si haveu escoltat els nostres capítols anteriors, doncs, òbviament és fals. N'hi ha molts més factors, com la higiene oral, el virus del papil·loma humà, la immunosupressió, lesions, també la mala alimentació, també si estàs molt engreixat o no. També que també són rellevants, que no solament és rellevant el tabac i l'alcohol, que també aquests temes són molt importants. Certament, però hi ha algunes raons més que a mi em van deixar una miqueta boig al primer capítol. Qual? Si voleu saber-ne, a la descripció. Ho deixem a la descripció. Perquè la veritat que sí que hi ha uns factors més. Per exemple, el virus del papil·loma humà, jo no ho sabia, però hi ha un par més que vam comentar al primer capítol. Sí, també que resulta que... No m'ho esperava, la veritat. També resulta ser que n'hi ha homes, que els homes ho padeixen més que les dones. En plan, és més comú en homes que en dones. Sí. També és una curiositat bastant curiosa, la veritat. Per acomiadar una miqueta aquesta sèrie de 3 capítols, farem una petita conclusió, una finalització. Sí, així per obrir una mica la ment, per pensar una mica de tot el que hem parlat, que és molta informació, la veritat. Principalment, la informació fiable és la nostra millor arma contra el càncer, així que no us creieu tot el que veieu a la televisió, en periòdics, en informes, inclús a nosaltres mateixos també us podeu qüestionar. No tot el món ho sap tot, però... El més important seria anar a revisar-se o preguntar a professionals com mèdics que poden saber més del tema. Nosaltres hem creat aquest podcast també per adonar-nos una miqueta sobre moltes dades, molta informació de la que no teníem consciència nosaltres mateixos. I perquè també hem vist que n'hi ha molt poca informació sobre aquest tema en si. No se li dona molta importància. Exacte. Per tant, cada any estan sorgint més casos. És una cosa a tenir en compte. Presteu molta atenció a la vostra salut. Agraïm molt tota l'atenció que heu prestat al nostre podcast, perquè inclús nosaltres mateixos ens hem vist més interessats per aquest tema. Exacte, no sé, també parlar de coses noves que potser no tens molta idea, també, no sé, no està de més saber coses cada dia, saps? Exacte, i més d'aquestes mateixes que... Exacte, que això són causes que són graus i que també se poden parlar amb aquesta normalitat, ja que no tenim que tindre amb tabú, i això va aquest podcast. De no tenir por al nostre cos, a la nostra vida, de poder viure feliços i d'aquesta manera procurar de nosaltres, dels nostres familiars també. Exacte. Si teniu un familiar que pot tindre algun d'aquests símptomes, si us plau, aneu a revisar-ho, doneu-li tot el suport, perquè potser pot ser això, i prevenir-ho d'una forma prematura pot ser la seva salvació. Exacte, pot ser fantàstic per a ell, per vosaltres, perquè sentiu bé, i veure la teva família que s'està recuperant també va molt bé. És important. I bueno, aquest ha sigut l'últim capítol. Moltes jo he de dir gràcies. que moltes gràcies, la veritat. Ha sigut molt informatiu tant per al nostre públic com per mi. Per mi ha sigut molt informatiu, la veritat. Sí, per a mi també, la veritat és que parlar una mica d'això m'ha agradat. M'ha agradat, no sé, aprens, no sé, i també veus una mica més enllà del que se sol veure, saps? Que no solament n'hi ha 3 càncers, que n'hi ha molt més. No solament també està la llengua, però sí que està molt bé parlar de diferents... D'aquests mateixos, de tenir en compte
com prevenir-los, com tenir en compte com detectar-los, que és molt important. Sí, que això no se I sol no veure sé, a vegades. Nàdia, si tens algun missatge pel nostre públic? Sí, moltes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres, per fer de Catalunya contra el càncer un altaveu de consciència, informació i esperança. Moltes gràcies i a veure si ens I veiem en un esperem futur. veure, exacte, trobar-nos de nou en un futur. Si voleu ajudar a la causa, recordeu col·laborar amb la Marató TV3 i amb l'Associació Esportiva Escolar de l'IES Serra Llarga. Que el compte ho teniu aquí a baix a la descripció o aquí a baix ho tindreu també. Moltes gràcies.